Doncs la tertúlia d'avui la centrem, com us deia, en el comerç. Més enllà de saber com estan anant els primers dies de rebaixes, volem saber com està la llei catalana d'horaris comercials, una llei que va tombar el Constitucional i que no sabem ara com queden els comerciants a Catalunya. En parlem amb l'Anna Castelló, tècnica de consum de l'OCUC, amb en Cinto Govern, president de Comerç Badacentre, i Laura Ribó, cap de comunicació i màrqueting del Màgic Badalona. Bon dia a tots. Bon dia. Si us sembla, comencem com sempre amb el reportatge, ens situem una mica i encetem aquesta tertúlia, sí? Perfecte. Doncs vinga. Societat de consum, tu compres un poquet, jo compre un poquet, aquell una miqueta de res, d'això en diran després. Societat de consum, tu treballes bastant, jo treballo quan puc, aquell treballa tot l'any. Aquest mes de juliol han començat les rebaixes i aquest passat diumenge 5 de juliol ha estat l'únic que han obert les botigues dels eixos comercials de la ciutat. Badalona, com no és considerada zona turística, no ha de plantejar-se si obrir més diumenges o no, però abans de parlar de Badalona hem de ficar-nos en l'embolic legal que hi ha a Catalunya. Actualment, la llei d'horaris comercials de Catalunya proposa obrir 10 festius anuals i limita a 72 les hores setmanals d'obertura. És una llei que intenta contrarrestar la llei espanyola, molt més flexible o liberalitzadora, com diuen alguns. La normativa espanyola fixa un mínim de 10 diumenges i deixa obrir fins a 90 hores setmanals. Per això, el tema es va dur al Tribunal Constitucional, que ha suspès la llei catalana, deixant els comerciants catalans amb un pam de nas. Els que defensen la norma espanyola creuen que els comerciants han de poder obrir quan els sembli bé i recomanen fins a 18 diumenges i festius. Els defensors d'aquesta mesura creuen que davant internet i el seu obert 24 hores no té sentit posar portes al camp. Aquesta mesura, alguns centres comercials la veuen amb bons ulls i, de fet, per exemple, el Mare Magnum obre tots els diumenges. També perquè disposen de més recursos per poder contractar personal extra. Els petits botiguers, en canvi, han de fer mans i mànigues per obrir un dia extra a la setmana. Però el client sempre té la raó, no? Doncs els clients de Badalona opinen que obrir els diumenges els va molt bé per passejar i comprar, tot i que també pensen que s'ha de deixar descansar els botiguers. Home, em sembla bastant bé perquè hi ha molta gent que treballa i el diumenge es pot aprofitar per venir a comprar. I bé per qui compra, però per qui treballa és més estona que has d'estar aquí. Sincerament sí, perquè estem treballant tota la setmana. El dissabte de vegades no tens prou temps i el diumenge és un bon moment, tota la família, per poder passejar, poder comprar, com a mínim al matí. Hombre, es que el domingo hay mucha gente que no trabaja y puede comprar algo, ¿no? Los más días, si están trabajando, no puede. Sería bien. Sería un día más. Lo que pasa es que para la gente que trabaja es un poco rollo. De fet, aquest diumenge de rebaixes, els comerciants també s'ho prenen com un extra, però la majoria no veuen gens clar això d'obrir d'una forma regular. No s'ho poden permetre i, a més, volen tenir vida més enllà de les hores que es passen dins la botiga. A ver, me parece bien porque es una excepción, pero claro, venir aquí y llevar toda la semana trabajando, domingo, y luego toda la semana otra vez es un poco cansado. Tot el que s'ha sondejat a nivell de comerços no ho accepta massa bé. Imagino que el centre de Barcelona sí que té una afluència turística molt més important. Estem parlant de franquícies que tenen un volum de personal bastant gran, però el model local d'aquí a Badalona, que és botiga de propietat amb personal de la família i així, en principi, el tema d'obertures regulars de diumenges no és massa ben vist. És un tema de conciliació, de model de negoci, al final. Per això, iniciatives com el Badalona Shopping Night agrada als comerciants un o dos cops l'any, però no de forma habitual, perquè treballen molt però no venen massa. Mentre es discuteix això, els més joves prefereixen internet. De fet, el 46% dels catalans ja compra a internet. Ara bé, fan excepcions quan hi ha iniciatives com el Black Friday, una tradició molt americana en què les botigues obren a les 12 de la nit amb descomptes importants. A banda dels horaris, a Badalona es discuteix des de fa anys sobre el model comercial.
El govern anterior defensava la implantació de mercadones, per exemple, i grans superfícies, molt populars entre la gent, mentre que el nou govern de Badalona no vol ni sentir-ne parlar i prefereix centrar-se en el petit comerç, que donen, diuen, identitat a molts barris. I una altra qüestió a tenir en compte són els horaris espanyols que s'hereten del franquisme i que es tenen acostumats a dinar a les 3 de la tarda i a sopar a les 9 de la nit, més tard que la resta d'Europa. I clar, els comerciants també es veuen obligats a adaptar-se a aquests horaris. I ara és el moment de fer-nos les preguntes que volem que responguin els nostres tertulians. Cal ser més flexibles amb els horaris, és a dir, obrir més dies i més hores? Al Regne Unit ja ho han fet i ara els diumenges poden obrir tantes hores com vulguin, el que suposarà només a Londres 3.000 llocs de feina. Però a quin preu? I més preguntes. Cal limitar l'arribada de centres comercials a Badalona? S'adapta prou bé al petit comerç a la nova realitat? Té Badalona un bon teixit comercial o hi ha una fuita de clients que marxen a Barcelona? Doncs comencem per aquí. Té bona salut el comerç a Badalona o marxem cap a Barcelona? És prou atractiva l'oferta que oferim? Cinto. Sí, pensa que Badalona té molt atractiu, té molt de comerç, té molts mesos comercials, pots trobar de tot, a qualsevol hora. A sobre t'aconsellem, et deixem les coses, t'ho portes a casa, ho tornes, és molt més familiar, molt més col·loquial. Vas a Barcelona i ets un número, a Badalona ets una persona, la gent et tracta bé, ja et tens com a casa, tens un entorn, tens una platja, tens uns carrers macos, enlluernats, tens molta llum, tens molta vida, és allò que en diuen un centre comercial gros al cel obert. Laura. Sí, jo crec que és un tema de creure-ho, de no sentir-te més petit respecte a Badalona, Barcelona, que evidentment tira molt, no ens hem d'enganyar que està a tocar de nosaltres i té molta oferta comercial, però al final Badalona, com diu ell, té de tot, vull dir, des de Montigalà, Màgic, els eixos comercials de la ciutat, vull dir, al final té un atractiu que si es potencia i ens ho creiem, doncs no cal anar a mirar a altres llocs, no? El que passa que sí que és veritat que el consumidor també s'ho ha de creure i potser aquests hàbits d'anar tirant cap a Barcelona, doncs potser pares a pensar i dius, ostres, potser a la meva ciutat ja hi tinc, no? Coses. Anna, no sé si és coneixedora de com està la situació a Badalona. Tu, en tot cas, què fa que els hàbits de les persones, dels possibles compradors, tirin cap al comerç de proximitat de casa seva o cap a la ciutat més gran de la vora o cap a centres comercials? Bueno, això ja és les preferències de cada consumidor i cadascú té les seves. Hi ha qui valora més el preu, hi ha qui valora més la qualitat, hi ha qui valora comprar a proximitat per ajudar al comerç local. Aquí cadascú valora el que valora, no podem generalitzar. Cinto em deia sí, has dit un sí rotund, tenim una oferta atractiva en quant a comerç a Badalona, ens centrem en Carrer de Mar, ara amb tu. En Badecentre. En Badecentre. Han tancat molts comerços. Hem vist moltes portes abaixades. Jo diria que hi ha hagut molts canvis, però actualment a Badecentre, Carrer de Mar, Canonge Benedella, que són els principals, pensa que poden haver-hi, a part del Zara, que és una cosa estranya, que ha sigut una cosa... Què està passant amb aquest local? Està a la venda? Està en lloguer? Jo penso que no està res. Zara va decidir el seu dia tancar perquè no els interessava estar en aquest carrer o interessava estar en un lloc de cel obert, millor un centre comercial, i ho tenen amb stand-by, que es diu. Ho tenen parat, perquè no estan ni ofert a ningú, ni es fa res, està stand-by. El senyor de Zara és molt ric i no li ve d'un lloguer del carrer de Mar. No sé si s'han rebut ofertes, si tu ets coneixedor de que hi hagi hagut algú que volia ocupar aquest local, comprar-lo o llogar-lo. Rumors, els que vulguis. Sí, per això, la rumorologia aquí a Badalona. Rumors, els que vulguis, inventats tots. Cosa certa, allò de negociar un preu, que sàpiga jo, res. Porta ja 2 anys i mig tancat. Tots s'han mogut, 2 anys i mig, tots s'han mogut. Han tancat coses, però s'han obert, hi ha un canvi, i dels carrers comercials forts que hi ha a Catalunya, que jo el conec, és els que està més ple, hi ha poques vacants. I el canvi de comerç, perquè hem vist últimament molts dentistes al carrer de Mar, no? Jocs recreatius, dentistes... On queda el carrer de Mar d'abans? Anem cap aquí, Cinto? No. Els dentistes porten gent, els dentistes, perquè estan plens, per alguna cosa venen.
Si venen al carrer de Mar és que saben que hi ha públic i que hi ha venda, si no, no vindrien. Perquè n'hi ha un que té 2 locals ja, el mateix, que és el local en té 300 a Catalunya i el que més funciona és el carrer de Mar, per això el té doble. Això és perquè els lloguers són alts, hi ha gent que no pot pagar-los i els dentistes poden pagar-los. Llavors, un dentista, un lloguer de 5.000 o 6.000 euros, per ell és poca cosa. Per un comerciant és molt. Aleshores, clar, el llogater el que vol és treure el màxim possible del seu local. Si ve un dentista, li lloga un dentista. Ja dic, si venen, per això és perquè veuen un carrer que hi ha feina, que hi ha comerç, que es mou la gent, si no, no vindrien. No pagarien aquests diners. Us porteu bé, petits comerciants i grans superfícies? Sí. Sí, cap problema. Podríem dir que aneu de la mà? No tenim contactes, tampoc. No, quan ens trobem a les tertúlies i tot és superagradable amb el cinto, cap problema, no? No ens A nivell ballem conceptual sí que jo hi veig una cosa, que és què vol dir petit i gran comerç, no? És a dir, que Badalona, que el Màgic no té franquiciats, que no té famílies a dins. Evidentment que hi ha el Zara i, bueno, hi ha un munt de botigues d'Inditex, no? Però al final també són empreses familiars moltes les que hi ha a dintre franquiciades, o els Sprinter, que és enorme, però són uns senyors, una parella, un matrimoni valencians, i que després els hi ha anat bé. Bueno, doncs s'ho hauran currat, no?, també. Vull dir, van tenir sort, o els hi va anar bé, o el projecte de negoci era interessant. Un munt de franquiciats que són ells els que estan darrere del mostrador, com a vegades també passa en altres eixos comercials. Vull dir, la idea aquesta una mica, que és una mica estereotip, perquè és veritat que hi ha grans marques i grans cadenes, però després aquest estereotip de que el Màgic són todo americanos i aquí som tots badalonins, al final al Màgic Badalona la gent que hi treballa és gent de Badalona, perquè les pròpies marques internacionals volen els treballadors el més a prop de casa seva de la feina, és a dir, el del Llobregat l'enviaran al Zara d'allà i els de Badalona, el Zara de Badalona, m'entens? Vull dir que al final també és política de les pròpies empreses, però al final, els més de 600 treballadors que hi ha al Màgic és gent de proximitat i de Badalona, en quant a treballadors. I en quant a propietaris, hi ha un munt de franquiciats, que també són de Badalona i que també pateixen el dia a dia, com un altre que pot tenir una botiga al carrer del Mar, per posar, o a un altre lloc. Vull dir, aquesta pregunta que feies, sí que és veritat que nosaltres som grans, però allà dintre hi ha un munt de coses. És com una petita ciutat amb grans i petits, no? Llavors, no som tan com ens imaginen, tan grans tots i tantes empreses estrangeres, i hi ha un dia a dia dur també com a tot arreu, no? Amb lloguers molt alts, més alts que al carrer, que també encara han de currar més, no? I llavors no és que estiguem contraposats, jo crec que no, que allò és un model i aquest és un altre model, i tots una mateixa ciutat, i el que hem de fer és que no se'ns en vagin els de Badalona, i que els del Maresme ens vinguin també, perquè a Diana no hi ha res. Saps el que et vull dir? Han de venir a Badalona, després si volen anar cap aquí o cap allà, o anar al museu, o anar a la platja, o anar no sé on sigui, però que no se'ns escapin cap a Barcelona, que ja en té molt. Un altre model, deies, amb uns horaris més amplis, ara ho dèiem amb en Cinto. A quina hora comenceu vosaltres? A quina hora obriu? Nosaltres fem de 10 a 10 les botigues normals, ininterrompudament, i després el que és restauració i cinemes tenen un horari diferent, perquè hi ha les sessions de les pel·lícules fins la 1, i llavors restauració que va remolc. De 10 a 10, eh? De 10 a 10, de dilluns a dissabte. Cinto. Va de centre. Va de centre. A centre hi ha 2 models. Hi ha grans franquícies que tenen molts treballadors, que en tenen més de 10, que aquests també fan de 10 a 9, diria jo, de 10 a 9, que són franquícies grosses, Mango, H&M, Stradivarius, etc. Llavors, en els petits comerciants, que són menys gent a la botiga, que aquests sí que tanquen al migdia, però tanquen el menys possible. Per exemple, es tanca 2:30 i s'obre 4:30. Es tanquen 2 hores per dinar, perquè la gent ha de dinar. No tenim recursos, els comerciants de Badacendre, per tindre 12 hores obert i dinar amb una fembra a la botiga. No. Parem 2 hores, que també baixa una mica la venda, i tornem a obrir a les 4:30 per això. Que de fet són moltes hores obertes, però potser 2 o 3 menys que els centres comercials. Són les franges horàries que tanca el petit comerç, les que possiblement vosaltres veieu un increment de compradors? Home, la franja de migdia, sí que és veritat que tota la gent que treballa en un horari normal d'oficina, doncs de 9 a 2 i de 4 a 7, clar, de 2 a 4,
venen a dinar i aprofiten a fer alguna compra, a fer algun recado o anar al Mercadona. Vull dir, sí que aquesta franja nosaltres sí que notem que hi ha un pico d'afluències, que també passa quan acaben de treballar a les 7 o a les 6 i mitja, torna a haver-hi tota aquesta gent que està sortint del seu lloc de treball i ve al Màgic a comprar. Llavors, clar, sí que és veritat que es fan torns, llavors a les botigues hi ha més treballadors perquè han de compaginar per poder agafar les 8 hores d'obertura del centre comercial, però sí que al migdia el consumidor vol comprar. Migdia i la franja aquesta, no?, de tarda-vespre, que és quan pleguem tots i anem possiblement a buscar alguna cosa. Anna, què ha fet més mal al comerç en general? La crisi o internet? Home, les dues coses han afectat. Han afectat en el model d'hàbit de consum. El que fa la crisi és que sí que hem notat que moltes botigues d'un cert nivell, que els clients havien de tenir un cert nivell econòmic, doncs estan tancant i en canvi s'estan substituint per negocis el típic bazar xinès o roba de molt poca qualitat a preus molt assequibles. Sí que hem notat que el model de negoci que està funcionant ara és diferent del que funcionava fa uns anys. Internet, òbviament, ha canviat moltíssim els hàbits de consum, també. Al principi potser la gent era més reticent a fer compres per internet, no se n'acabava de fiar, però en veure que les experiències sembla que surten bé, que els productes arriben quan toca, que es poden fer devolucions, ha animat a moltes persones i cada cop són més, sobretot gent jove, però cada cop gent també més gran, els que fan les compres per internet. Són preus força assequibles, és el que deien al reportatge, que està obert 24 hores, ens permet accedir a marques que d'altra manera potser no podríem aconseguir aquí, a productes d'altres països, ens obre un ventall de possibilitats que el comerç d'aquí potser no ens hagués ofert. I ja no només en qüestió de roba, fins i tot ara al Parlament s'estava debatent com estan afectant negocis com Airbnb, Social Car, també en els hàbits de consum de les persones. Cinto, què us ha fet més por? Ara t'ho preguntaré a tu, Laura. La crisi o internet? La crisi. Per nosaltres la crisi. Sí? Internet jo crec que és d'un 15 a un 20%, no és un 46% com han dit en el reportatge. Potser compra gent, però habitualment ens ha fet més mal la crisi. La crisi ens ha baixat un 30 o un 40%. Internet jo crec que pot ser un 15%, no més, i potser encara tiro massa amunt. Sí, la crisi és el que ha baixat totes les expectatives que teníem a l'inici, inclús perquè el Màgic Badalona recordem que va obrir just el 2009. Va obrir just començar la crisi, Justet, allà, superbé. I evidentment la crisi jo crec, però en tots els sectors, és el que jo crec que més ha afectat. La gent ha deixat de comprar, no té diners, els que en tenen frenen, i evidentment els hàbits de consum i tot aquest tema ha canviat moltíssim. Potser m'he deixat una altra cosa a preguntar-vos, si us feia por, i ho introduïa ella, els xinesos. Xinesos, pakistanesos, perquè clar, ara diem, anem al paqui i anem a les 10 de la nit, a comprar qualsevol cosa, anem al xino. Home, tot fa mal. Passa que potser els comerços de qualitat no et fa tanta por perquè la qualitat és molt diferent. Potser fa més por en coses d'alimentació, que són marques més blanques, coses així, fruita, llavors sí que la gent compra on t'ho trobo obert. Ara, per comprar roba, sabates, coses d'aquestes, has de vigilar també, perquè poden costar 5 euros, però són llançats. Clar, però com que hi vas i trobes de tot, i el que diem, que la pela és la pela, hi ha gent que no pot. El tipus de basar i així, basar de coses de la llar i així, jo crec que això sí que fa mal. La prova és que ara Vinson tanca a Barcelona, perquè suposo que el Mushi, tots aquests que hi ha a Barcelona... També els ha fet mal. Els ha fet mal, evidentment. Per coses de la llar i així decoració, penso que sí, que ha fet molt de mal. No mal, no, molt. Sí, Laura. Sí, no és un tema de procedència de xinos o què, és un tema que al final obren moltes hores, però bueno, ho poden fer, és legal. Clar, això ho introduirem ara també. Viuen a dintre, Tenen un... Bueno, això també cal veure, jo ho desconec. Jo l'únic que veig és que són uns horaris oberts potser més flexibles que altres, però com que ho poden fer, el tipus de producte, ells són lliures de posicionar-se en preu i en producte, i si la gent ho compra, vull dir, no és que jo estigui a favor, però vull dir, ho poden fer i ho fan i ja està, no? Que això fa mal a la gent, segur. També hi ha grans empreses amb molt de renom que també tenen
els preus superrebentats perquè vés a saber també d'on ho estan fent i amb quins preus i amb quina mà d'obra, no? Vull dir, aquest debat està obert i el coneixem tots i sí que fa mal a altres que potser, com deia en Vinson, que era la qualitat i el disseny a un preu el que tocava. Però bueno, és que és llei de mercat també. Per situació, no? On era? Vinson, Passeig Passeig de Gràcia, i tant. Era un referent a Barcelona, Vinson. Oh, i tant. I per això ens va sorprendre molt que establiments, no només Vinson, establiments emblemàtics estiguin tancant. Per això es preguntava, no sé si per crisi, per els xinesos o per botigues... També amb la llei Boyer dels lloguers, sí. Aquests emblemàtics tenien lloguers molt baixos, molt antics. Ara s'ha canviat... La llei Boyer, que és una llei que el 2014 es havien d'actualitzar, acabaven aquests lloguers indefinits, i llavors el propietari pujava el preu de mercat. Doncs clar, molta gent d'aquesta no ha pogut aguantar, perquè un preu de mercat per Passeig de Gràcia és limitat ara. Insostenible, no? Venien de renda antiga, pel que entenc, crec que hi va un Zara, aquí. Bueno, s'ha dit moltes coses, jo encara no ho sé, he sentit de tot. Sí, bueno, igual. Evidentment, hi va algú que pagarà, clar, al propietari li toca la loteria. Parlem de la llei d'horaris, perquè jo no sé aquests establiments, el que dèiem els xinesos, de quina llei pengen ells? De la que vol. A veure, expliquem-ho, això. Jo tinc entès que la llei catalana són 72 hores. I llei espanyola 90 hores. Però llavors també hi ha gent que no tanca mai a la nit a Barcelona mateix i he vist molts de 24 hores que no tanquen. Ah, sí? Sí, hi ha algun que diu obert 24 hores. El que diu la llei catalana és que els establiments de conveniència són una exempció per aquest horari. Per tant, entenc que va per aquí, pel que fan més hores aquest tipus d'establiments. A partir d'uns metres quadrats, també, que siguin inferiors a uns metres quadrats, també poden obrir més hores. Creieu que hi ha un cert desemparament dins del comerç català? Perquè, clar, us diuen, tombem la llei catalana, el Constitucional, la tomba, us heu d'acollir a la llei espanyola, però des d'aquí us diuen, però no feu cas i tireu pel dret i anem a la catalana. Quin desgavell, no? Està complicat. És que sí. Fàcil no ho posa, perquè sembla que vagi de prendre la decisió el propietari de la botiga. Jo, com a va de centre, aconsello seguir la llei catalana. Per exemple, ara que ve Nadal, ja que estem a Nadal... Home... Per nosaltres sí. Et faràs gran abans d'hora, cinto. Que mirem ja els horaris i així. Doncs, per exemple, a nosaltres interessa que acabi a Reis la campanya. No abans, per exemple, que deies tu, la llei catalana. La llei espanyola diu que poden començar rebaixes el dia 2 de gener. Nosaltres a Catalunya el Reis és molt important, és bàsic, és el més fort de la campanya i ens interessa començar el dia 7. Doncs jo demano a tots els comerciants de Badalona que comencem rebaixes el dia 7 de gener. No comencem abans perquè ens tirem pedres al soterrat. Estem d'acord. I ara una mica ha passat el mateix, no?, amb l'1 de juliol. En teoria la llei catalana diu que l'1 de juliol és quan es comencen les rebaixes, però com que està així anul·lada i... I la gent té pressa. Però la llei estableix un període... Que comença l'1, no? Comença l'1 de juliol fins al 31 d'agost, però dintre d'aquest termini cadascú comença i acaba. Òbviament a tothom li interessa començar el dia 1. Per exemple, en el nostre centre comercial, i marques, cadenes, han obert abans de l'1 de juliol, han obert, perdona, han fet rebaixes abans de l'1 de juliol, una mica emparant-se amb la llei espanyola. Clar, els altres s'han esperat el dia 1, no? Llavors allà ja sí que hi ha hagut uns dies... Hi ha un desgavell. Hi ha hagut uns dies que han tingut una mica més d'avantatge els que van obrir abans. De totes maneres, legalment, tenint en compte que la llei està suspesa, jo entenc que no es podria sancionar ningú, perquè, òbviament, qui té la competència és l'Estat si és el que ha dit el Constitucional. Sí, no, això està clar, Una altra cosa és que a vosaltres us interessi acordar... No, jo deia, com fer un pacte. Jo deia, tens fer un pacte de dir, bueno, a Badalona es començaran rebaixes d'hivern el dia 7 de gener, i tothom complís això. Això ens aniria molt bé pels comerciants i pels consumidors. Però les cadenes no et faran... O sigui, jo, per exemple, com a Màgic, a dintre ja passen coses. Bueno, però si dius... N'hi ha uns que sí i uns que no. Nosaltres, com a Màgic, en teoria, la campanya rebaixes la comencem el dia 1. Igual que vosaltres. Heu anat a la 1 amb això, Aquí no hi ha... Perquè és la llei catalana i una mica el que afavoreix a tots. Ja amb l'estiu, com que no hi ha un Reis que marca tant... Clar, és que el dels Reis és claríssim. Sí, el Reis és claríssim. Jo, inclús a l'estiu, el que faria potser és començar sempre un divendres. Tipus... dels americans que fan del Black Friday. Comencem un divendres, per exemple, si el dia 1 cau un diumenge, és tonteria esperar el diumenge i perdre el dissabte. Avançar-ho, Sí, comencem divendres. Si el divendres
l'últim divendres o el primer divendres de juliol, o l'últim de juny, si vols, mira, posem-ho així, l'últim de juny. Aquest divendres tothom. Llavors no perds el cap de setmana, que és el que la gent el posa nerviós, que dius, hosti, ara, mentre la gent em pregunta quan faràs rebaixes? Dilluns, me'n vaig. I això, clar, posa molt nerviós en els... Llavors la gent diu, quan faig rebaixes? No, ens dir, l'últim divendres de juny, per exemple, que generalment cau sempre 28, cau sempre després de Sant Joan. Si cau abans de Sant Joan, ja és una altra setmana, vull dir. I començar aquest dia, que va molt bé, obrir el diumenge, que és el tercer dia, que és fort, no com aquest any, que ha sigut ja, portàvem ja tots 5 o 6 dies de rebaixa i ha sigut potser no tan fort. Dissabte va ser el dia... Sí, però diumenge no va estar malament aquest diumenge tampoc, eh? No, també. Però bueno, entens el que vull dir? El tercer dia, també diumenge obert, que és un diumenge bo, en què es treballa, que val la pena obrir. Això estaria bé, també, inventant això. Copiar els americans, que són els que en saben més. Sí, però allà està molt liberalitzat tot, eh? Allà no hi ha molta regulació. Sí, però amb això de les rebaixes comencen l'endemà d'Acció de Gràcies, eh? Comença aquell divendres. Amb això ningú s'adalanta. Fan cua al carrer a la nit i tot, però ningú s'adalanta, eh? Perquè suposo que la multa deu ser forta. Però allà rebaixes, bueno, fa la sensació, tampoc sé la normativa, però vaig anar al mes de març i encara estaven de rebaixes allà. Em sembla que n'hi ha rebaixes tot l'any, no? Però de sortir d'allò que la gent sempre és aquest dia, això. Per això en diuen el Black Friday, que vol dir que les botigues passen dels números negres a vermells a negres. Aquest seria el seu origen. Parlem de la Shopping Night. No sé si us agrada la Shopping Night. Bé, tu no sé si... Nosaltres no estem perquè passa allà i físicament estem lluny. Ah, explica't, no és que no vulguem estar allà físicament i a nivell emocional, però no hi som. Nosaltres estem posats en un altre lloc dintre de la ciutat. Llavors, tot i que hi vulguem ser, físicament no hi podem ser. Vull dir, és una cosa que només passa al centre de Badalona. Si em preguntes com a concepte general de la Shopping Night, que no només passa aquí, sinó passa a altres ciutats, ho trobo bé perquè al final és una punta de notorietat, una vinculació emocional amb una experiència diferent de compra a la nit, on s'hi poden fer moltes més coses. És algo puntual, com deia el reportatge, no significarà que tots els comerciants tinguin que obrir les nits, però són coses puntuals, que fan bullir l'olla, que són diferents experiències que dones al consumidor. Potser després no acaben comprant tant, com deien, però fa bullir l'olla i atraure gent i un tema turístic per la ciutat que suma. Jo com a màgic no hi podem ser, perquè estem lluny. Cinto, és més un acte de ciutat que no pas una nit per fer calaix? Ho noteu? Fem calaix perquè tothom fa descomptes, també. Això hem de ser clars. Un 10%, un 15% cau, i això, clar, al mes de maig va molt bé. Es fa calaix per això, també. A sobre, és una gran promoció de Badalona, ve molta gent, estem posicionats com la millor Shopping Night de Catalunya, perquè tenim moltes coses, tenim la Rambla, tenim moltes coses, molts bars, molt d'ambient, i els calaixos, Déu-n'hi-do, també. Vull dir, no és la idea, si vols, però funciona, perquè a vos se'n veuen. La tendència és anar de rebaixes o no anar, des de l'Ocuc? Anem? O ja anem també, comprem tot l'any pel que diem? Perquè quan ens ve de gust ho fem, quan no, o ens esperem? Jo crec que la gent s'espera a les rebaixes. Sí. Bueno, ell mateix ha dit que li estaven ja preguntant quan comença... Però quan queda un dia, Home, òbviament les coses que necessites i les necessites ja... Quan queda un dia, dic jo, no pensis que pregunta el mes de maig ja, Està clar que la gent passejant, veu una cosa que li agrada i ho compra i no s'espera potser les rebaixes, però hi ha molta gent que sí que quan ha de fer la despesa, o potser no té necessitat, però aprofita que fan rebaixes per... La temporada ho compres per rebaixes, ja quasi cada vegada més, no? I amb la rebaixa incentiva més el consum, això està claríssim. No sé si hi ha moltes queixes durant les rebaixes. Anna? La veritat és que nosaltres no tenim especials queixes, a l'OCU, per tema de rebaixes. En principi, pensem que els consumidors tenen els mateixos drets en l'època de rebaixes que fora l'època de rebaixes, però no tenim especials queixes. Tampoc la gent es queixa gaire per qüestions de vestit o calçat. Són poques les queixes que rebem al llarg de l'any. Per tant, tampoc tindria sentit en època de rebaixes superar-les. I de què es queixa el consumidor català? Doncs sobretot de subministraments, especialment de la factura de la llum, sobretot des de l'any passat, que va haver un canvi normatiu bastant fort i ara és bastant embolicat tot plegat, amb el canvi de comptadors, amb el canvi de manera de calcular la factura de la llum.
i a part perquè s'estan obrint uns expedients de frau que no corresponen, amb unes tarifes molt més altes en conseqüència, i també tenim moltes queixes de telefonia. Ara potser aquest any passat una mica menys. Han baixat. Perquè en teníem moltíssimes en relació a un tipus de missatges que es diuen SMS Premium, que la gent no subscrivia res, però de cop i volta suposadament tenia una subscripció setmanal que li costava 4 euros i pico cada setmana i, clar, suposava unes factures molt elevades i clar, una pràctica totalment fraudulenta que s'havia de reclamar. Però aquest tema dels SMS aquest any potser s'ha reduït. Ara el tema estrella és la factura de la llum. Anna, Cinto, Laura, moltíssimes gràcies per haver vingut avui a la tertúlia de l'Hora del Vermut. Esperem haver aclarit alguna cosa de com tenim el comerç a nivell de Badalona i a nivell català. Gràcies i fins una altra.